i actualment està en fase de recuperació. Esperem que es recuperi aviat. Gimnasta molt expressiva. No podia faltar, doncs, avui aquí a Lleida. Sí, a més que és de Lleida. Amb aquesta exhibició, amb aquesta part final ja d'aquesta tarda gimnàstica aquí al pavelló de Barris Nord. Take my breath away.